Però el tenen aquí l'encodador i prou, que no està connectat amb res. Sí, bueno, està connectat tot, però no és per res, no, que el nano està ben bé, però és perquè li he posat la bossa d'aigua calenta i encara s'ho m'hi caga. Només feia tot el rato i ara no ho Estava set al dematí que plorava. Sí, que ha callat. Ja l'interprofessa, o les collem No veig l'esquerra, la meva amiga ella també ho era molt però tranquil. És saludable, Sí, no ho estic amb una cosa. Escolta'm una cosa, Potser també està ben protegit? Oh. Ai, molt mal. Ai, també tinc fred. Ai, ja ho he dit a la meva... Què? L'anada de la Montse de la Serra. Fins ahir vas una mica... M'ha dit que... M'ha dit el que feia dies que no es veia, però ahir vaig trobar... Veus? Has tingut aquest vestidor? Els patents I molt des de això, tot quan ho portem bé. Ja costa gràcia. Sí. Que és tot, sí. És molt Ara ja no fa por tan petit. Sembla que s'ha de trencar. És molt petita per agafar el xupet. No m'han dit que li posés. Què te van fer posar més el pit? No, no l'han fet. Encara no sé ja ho agafava. Sí, és que l'agafar. És un maco, és un maco. És un maco. Sí, bueno, encara no l'he experimentat massa, però... I el Josep l'agafa... Ah, sí? No li fa por? No, si se l'ha cuidat ell, pobre, sí. I ha donat una mica de veu de a dintre. Ja li pots posar la mà. Tu vols injurar? Ai, aviam si fas les Pots coses. posar la mà. Sí, és que no està bé. No és... Espera, ara potser sabia que no serà de gran, Perquè va xupar. Oh, sí, sap xupar, Quina sort. Sí, perquè si tens una àrea que no vol xupar, Què feu? Que li han posat punt. Sí, Sí, tens punt. sí. Ai, tu, però no comencem més. Ai, t'ha filmat. Sort que aquí no hi ha gaire llum. Ja ho he fet tot el matí, sí. La Sílvia també... Ah, aquí té el diners. Llavors, si ara la tanques es pot aprofitar. Sembla que sí, Sembla que ell, però seu allà, Maria. Segui. Vostè no. Ah, però ja estarà detinguda, No, ja estic apoyant. La Sílvia que no passa seguit. I em dic que com que ara no... Oi, no, que Maria vindria a fer-li una foto en el nen. Ah, doncs a mi va dir que se n'anà, ja se n'aniria. Ah, que volies que li fes una foto. La setmana que ve potser li faràs per anar a tu. És que no sé...